Bona tarda. Bona tarda. Avui som aquí a l'Horta de Lleida, a la partida de Granyana, i som acompanyats de la Dolors Comés i Saureu. La Dolors és una referent de l'Horta de Lleida, una de les fundadores de l'Associació de Veïns de la partida de Granyana i des de fa 23 anys la seva presidenta, que fa poquet la partida ha fet la festa major, l'Aplec, justament fa pocs dies que l'heu pogut gaudir. Però la Dolors, més enllà de formar part també de la partida de Granyana, és una de les grans dones reivindicatives de les dones de l'Horta de Lleida, que ha intentat visibilitzar precisament la figura de la dona rural, trencant una mica els mites, les escletxes i els estereotips que tenen amb aquestes dones, i per tant pionera, lluitadora, també ha estat membre de la FAVall, de la Federació d'Associacions de Veïns de Lleida, pel que fa a la secretaria de l'Horta, de la Comissió de l'Horta. I avui som aquí per parlar del Molí de Cervià, un dels patrimonis més importants de la ciutat, de l'Horta, però que ens el sentim tots nostres. Per tant, moltíssimes gràcies, Dolors, per aquesta petita entrevista que volem també que quedi com a recull de la reivindicació històrica de la ciutat i que segurament també sigui un petit pas per anar millorant aquesta recuperació del molí. Comencem, doncs, no? El Molí de Cervià, 8 segles després i a punt d'ensorrar-se, o almenys amb una sensació de punt d'ensorrar-se. Una mica quina és la teva sensació com a presidenta d'aquesta associació i com a veïna que hi passes cada dia per davant? Doncs bueno, no a punt d'ensorrar-se, jo cada dia una mica més. I la sensació és no sé, d'impotència, perquè veiem que clar, els arbres, la vegetació invasora l'està engolint, vull dir, no sé, i demanem urgentment, ho demanem al govern municipal, a Cultura, al que sé, perquè des del 2019 va passar a ser municipal. I clar, però veig que costa molt. Quina importància té el Molí de Cervià pels veïns i veïnes de la partida i per l'Horta de Lleida? Quina és la importància que teniu per vosaltres? Molí fariner, el primer molí de fariner, vull dir, és on es molia tot el gra de l'Horta, vull dir, venir cap aquí, cap allí, i per moldre els cereals i tot el que fes falta. I llavors després nosaltres sempre l'hem vist, i clar, i ara ja ho estem veient cada vegada més degradat, i això a mi m'angoixa molt. Ens explica en part una part de la història de l'Horta, de la història de Lleida i del patrimoni. D'aquí, sí. Ara ens explicaves que el 2019 l'Ajuntament de Lleida és propietat de l'Ajuntament de Lleida i, per tant, és un dels elements a tenir en compte i a restaurar. Quins són els esforços que s'han fet fins ara? Vull dir, que sigui a nivell de dir, ho cataloguem com un element patrimonial, però sobretot, quina és la feina que creus que queda per fer o de manera immediata i també de cara en un futur? És que jo crec que queda per fer tot. Queda per fer tot perquè no sé, ara vull dir, està deixat de la mà de Déu i cada vegada se necessita de fer que tot. Restauració. Restauració, primer de tot és treure tota la vegetació que hi ha invasora, llavors que està agafada a les poca paret. Ja, és que el problema és que als anys 80 es va treure les teules fetes a mà per vendre, i se les van emportar i va deixar de tenir la teulada. I al deixar de tenir la teulada, al ploure, totes les inclemències del temps s'han anat degradant a poc, i ja des de fa uns anys l'associació fa un acte reivindicatiu a l'any, quan floreixen els arbres fruiters d'aquí l'Horta, fem allà una actuació, un xocolata, convidem a tothom, de la ciutat, els veïns, i fem un acte reivindicatiu. Sí, ens diu, els últims anys ja no ve ningú a l'Ajuntament. I demanem visites i visites, i regidors de cultura, i ara, com que el 2019 ja va passar, és que clar, també el problema era que era privat, estava en mans privades, i llavors, clar, tenint tants deutes els propietaris i tot això que van arribar amb un acord amb l'Ajuntament, els cedien, vull dir, a canvi d'eliminar tots els deutes que tenien, o alguna cosa així, vull dir, jo no hi vaig participar en aquestes. Per ara tenim l'oportunitat, vull dir, si és municipal, precisament l'oportunitat. I ara crec que estem apretant, s'ha format, ens dona suport, una comissió que s'ha fet
amb persones de l'àmbit cultural de la ciutat. Això t'anava a dir, més enllà de l'entitat de l'associació de veïns, ara són diferents entitats els que treballem. Els que treballem i ens donen suport, i entre tots a veure si podem fer demanar, és que demanar, cada dia estem demanant, trucant, sí, ells ens diuen que estan fent un document per quan surti una subvenció, diguem, per patrimoni, a demanar-ho. Quan es recuperi una mica, quina seria o què creus que voldrien els veïns i veïnes de Granyana que hi passés, no? Quins serien els beneficis turístics o fins i tot de preservació de l'horta? Què és el que us imagineu que ha de passar al molí una vegada recuperat? Bueno, seria una alegria i una gran, vull dir, per nosaltres una gran alegria, perquè escolta, és que són tants anys i veure-ho d'aquesta manera, i vull dir, allò, ja t'he dit que l'han intentat expoliar unes piques medievals i ho van poder, vull dir, amb un camió en pluma, que ho sabien, que estaven allò, llavors va ser quan el van tancar, i, bueno, per nosaltres, a veure, poder veure treballar allí per fer alguna cosa, vull dir, seria, bueno, una gran, alegria, perquè és que nosaltres, a veure, a l'horta, la veritat, el patrimoni s'està degradant perquè és que no s'hi fa res amb patrimoni a l'horta. Costa molt. Costa molt. Quasi som els veïns i veïnes els que ho estan preservant. Ara s'està fent des de la Comissió de l'Horta un document també amb totes les parts culturals de totes les partides de l'Horta, que es presentarà aquesta tardor. Molt bé. Es presentarà, que ho ha fet una noia, una historiadora, i amb una subvenció de la Diputació, i llavors, se tracta, però, clar, al ser municipal ara també, creiem que toca a l'Ajuntament també d'implicar-s'hi i ser, liderar-ho, nosaltres podem acompanyar la Diputació, on sigui, nosaltres cap problema. Tant, vull dir que la visió turística que pugui tenir... I al Museu de l'Aigua, per exemple, incorporar-ho, perquè allí hi ha el salt de l'aigua de la sèquia de Fontanet, que és impressionant, és preciós, vull dir, és que no sé, bueno... I ara us han ficat fins i tot parada de tren? D'anar prop? Parada de tren també. Quasi podrien vindre o caminant, o en bicicleta, a passeig, o fins i tot amb... La zona ha quedat molt arreglada i fixa't, inclús ja t'he dit, poden pujar, i escoles, al tenir la mitjana allí també, poden fer una excursió d'un dia, els crios de les escoles, pujar el tren, s'ho passarien estupendament. Pujar el tren, baixar allí, anar a la mitjana, al molí, la sèquia de Fontanet, que tot té una història, que l'han d'aprendre, aquesta història. I tant. Vull dir, veure, hi és, vull dir, ja està oblidat, allò, una mica oblidat. I nosaltres som, cada dia, anem recordant que no s'oblidi. Que no s'oblidi. Encara falten 3 mesos perquè arribin les festes de Nadal i amb ells els Reis, però sí que m'agradaria una mica com a presidenta de l'associació de veïns, que ja ens ho has anat dient, no? Però quina seria la teva carta als Reis, aquests Reis que haurien de venir de l'Ajuntament de Lleida principalment per aquest any vinent? Bueno, a part de moltíssima salut per tothom, vull dir, el següent seria la recuperació. Sí que diu, val molts diners, és que nosaltres no el demanem que el facin nou, ni molt menys. Tampoc. I que ho vagin en un dia, tampoc. Que ho vagin fent. Que es vagi fent, que es vegi en moviment. Nosaltres només demanem moviment, que veiem moviment a esbrossar, perquè, clar, si esbrossen un cop a l'any, que hi ha hagut anys que han esbrossat un cop a l'any, i què? I a la tardor tornem a estar igual. Però allà s'ha de fer un esbrossament com cal. Cada cert temps. Cada cert temps, i ja t'he dit, traure els arbres i la vegetació i invasora, que és el primer, perquè això s'ho menja tot. S'ho menja tot. Totalment. Amb això, amb aquesta carta als Reis per aquest 2025, perquè hi hagi una implicació clara i no només de tant i puguem recuperar aquest element patrimonial de la ciutat, de l'Horta i de la partida de Granyena, t'agraeixo molt aquesta estona, Dolors, t'agraeixo molt la teva implicació, sempre la teva reivindicació de l'Horta, de la partida, però també del patrimoni de la ciutat. Per tant, moltíssimes gràcies per aquesta estona. A vosaltres.